Greta. Sì. Un paese. Bon vespre, me da preta, que fei de bo per aquí, ara podrien llegir junts aquesta cançoneta. És immens, és cançoner, fructiferec ser llavors, emperò, arglosa dosa, i tenim cançons per fer. Si vols les poden llegir, però jo m'estim més escriure, que tu i jo hem de viure i crear un nou camí, passant de la glosa escrita a l'improvisació, que l'esperit glosador cada dia ressuscita. La glosa compleix funcions en el passat i el present i segueix en les cançons plermant un sol sentiment. La glosa...